El subgrup parlamentari de la CUP Crida Constituent té la paraula el diputat senyor Vidal Aragonés. Bona tarda a tots i totes. Nosaltres volíem començar la intervenció amb allò que correspon en un monogràfic com el d'avui, que és el record en relació a les més de 4.000 persones que ens han deixat des del març del 2020 fins a l'actual moment. També tot l'escalf per les famílies i les persones estimades de les que ens han deixat. Es fa impossible no començar aquest monogràfic amb aquest recordatori, però també amb un reconeixement. Un reconeixement a aquells treballadors i treballadores que maltractem, i ho diem en plural i fins i tot gairebé en primera persona. Treballadors i treballadors que maltractem perquè els situem amb unes retribucions de menys de 1.000 euros, i en aquest Parlament, quan toca votar, cap dels grups que està aquí representat, excepte el que està parlant, vota a favor de que tinguin garantides unes retribucions de 1.200 euros. Maltractament perquè tenen unes jornades majoritàriament a temps parcial, i maltractament perquè tenen unes càrregues de feina que són insuportables. I d'això hi ha una responsabilitat principal d'una part de la patronal, una responsabilitat important dels i les legisladores i una responsabilitat important de l'actual govern de la Generalitat de Catalunya que té la titularitat de la gestió, o més ben dit, que té la titularitat. Ens semblaria que no estàvem fent un inici mínim i respectuós en relació amb aquest monogràfic si no traslladàvem aquesta qüestió. Determinant també preguntar-nos per què del present monogràfic. Doncs mirin, el per què és perquè ens van trobar aquest mes d'abril que hi havia familiars que ens trucaven i ens deien que no podien ni saber què els passaven a les seves famílies, als seus familiars que els tenien a les residències. El per què, perquè fins i tot ens explicaven documentalment com havien estat enganyats i enganyades. I el per què, i també ho hem de dir amb aquesta contundència, perquè parlem de 4.000 persones mortes i un sistema de residencial col·lapsat. Això sí, des de la CUP volem fer un exercici que entenem que és sa. Per nosaltres el col·lapse no té origen ni amb la Covid-19 ni en la gestió governamental de la Covid-19, sinó amb elements que determinen el model que ja existien abans. La Covid-19 i elements de la gestió han transformat el col·lapse en una tragèdia i en una dimensió com la que hem conegut de 4.000 persones mortes. Però són els elements que han determinat el model de residències el que han provocat aquesta realitat. Quatre elements bàsics. El primer, que cap govern de la Generalitat de Catalunya en els darrers 40 anys ha volgut apostar per una xarxa pública de residències de gestió pública. Cap dels que han existit. El segon, perquè s'aprofita la gestió privada per una realitat d'infradotar pressupostàriament. Tots i totes ho sabem, que hi ha infradotació pressupostària. El tercer, per les condicions dels treballadors i les treballadores del sector a les quals ja fèiem referència abans, que no són suportables. Per què, si vostès no acceptarien aquest salari, no fan res perquè els salaris dels treballadors i les treballadores siguin uns altres? I el quart, evidentment, perquè el sistema d'inspecció pràcticament és inexistent i no serveix per controlar la gestió. I ho sabem tots i totes, i després en la nostra intervenció farem referència a com això es pot evitar si és que realment hi ha voluntat de que s'eviti. Volíem, això sí, també acabar d'una manera propositiva. Nosaltres farem crítica sobre el que era el model, farem també crítica sobre el que no s'ha gestionat bé, que ningú s'equivoqui, la CUP no amagarà el determinar responsabilitats, i volem no assenyalar, però sí identificar les que tenia el govern català i les que té el govern català en el Departament de Treball i ara en el Departament de Salut, les que ha pogut tenir el govern espanyol, que em sembla que no s'ha parlat gaire i potser haurem de veure les responsabilitats que ha tingut el govern espanyol, no per un tema competencial, sinó en la forma que va aplicar l'estat d'alarma i si això ha tingut alguna influència, i també, i ho volem dir sense cap tipus de por, la responsabilitat que han tingut alguns directors, directores, i ens referim màxims responsables, no treballadors i treballadores, d'algunes residències en la gestió.
Sense això, no trobarem alternatives. I nosaltres també farem en aquest ple alternatives pel curt termini, per allà, en el terreny de la salut pública, pràcticament. Pel mig termini, si es pot posar un pedaç en aquest sistema de gestió privat majoritari de les residències de gent gran i de les residències de persones amb discapacitat, però també, i no ens n'amaguem, a l'inrevés, fent bandera en una solució real, que única i exclusivament passarà pel que ha de significar un sistema de titular, d'unitat i de gestió 100% pública. Gràcies, diputat. I finalment, en aquest primer torn, té la paraula en nom del subgrup parlamentari del Partit